Oso! Oso! Cara puta! Apetitoses, amigues i amics. El meu nom és Aníbal Lleter i estic encesa. Som un personatge cinematogràfic que en les 3 pel·lícules que he protagonitzat he fet famosa l'antropofàgia siberita dintre del selecte espai de la psicopatologia convulsiva. Això no vol dir que estigui obsessionat amb aquesta carneta que quan et sap de quin animal és, sol provocar a vegades un efecte nauseabund i vomitiu. I ni molt menys que sigui un dement que per satisfer la meva compulsivitat irracional em vegi en la necessitat de proveir-me de nyam-nyam humà. El meu canibalisme s'origina a partir del fàstic que em provoca veure mentalitats falses, hipòcrites i moralment abocades en la conveniència de l'egoisme, que, tot sigui dit, converteix la grandesa humana en vil baixesa que arreu emana sentor de clan negre. Quan alguna d'aquelles mentalitats que volen aparentar el que no són es creuen al meu camí perquè està interessada en el meu treball científic, no dubto gens ni mitja en modificar-li el futur de la seva vida, ja que d'aquesta manera la seva ment s'acalla i alguna part del seu cos acaba sent aprofitada per alimentar aquell entull que apareix quan la panxa fa renal de buit i el rebost resta en el mateix estat de vacuïtat. O també quan el cervell no respon a res més que els designis ineluctables d'un impuls que no et sap de quina fosca profunditat prové. La meva existència, però, només és literatura fictícia que ha estat ideada pel negoci cinematogràfic per engreixar el seu capital econòmic i per continuar provocant en les mentalitats humanes aquella por que captiva l'esperit i el confina en una mena de repressió que el dirigent del món, des de fa molt temps, han sabut adequar la seva manera per evitar que el seu sistema de poder i llurs interessos es puguin veure en seriós perill d'extinció. Sortir de l'espai cinematogràfic per fer aquell pregó ha estat sortir de la ficció per tocar de peus a terra en una realitat que trastorna molt més que qualsevol seqüència esfereïdora dels meus films, els quals, repeteix, són relativament ficticis, allà on la realitat humana sobrepassa els límits de l'absurd. Acabar amb la vida d'un ésser humà i menjar-se'l podria arribar a ser un esdeveniment èpic si amb això acabes amb un tirà, amb un profeta, amb un maltractador, amb qualsevol persona que orienta el seu instint en benefici de llurs interessos únicament egoistes i sense importar-li gens els mètodes repressors a seguir, com per exemple en les guerres de sempre, que en lloc d'armament convencional n'utilitzen un altre de component químic o de destrucció massiva i on les víctimes civils, majoritàriament indefenses, són les que pateixen les conseqüències més tràgiques. No cal anar més lluny
que el cult de la Mediterrània per comprovar que amb l'actual règim sirià empra armament químic per mantenir-se en el poder, assassinant dones i infants indiscriminadament. Però no anem massa lluny i centrem-nos més a prop, on els esdeveniments polítics i socials són força explícits per resumir l'absurd que regna per tot arreu d'aquesta comunitat d'illes de parla catalana que una gran part d'ella encara no sap o no vol superar els prejudicis, la por i la ignorància que la tenen submissa en un estat d'obtusitat permanent. Una comunitat, el president de la qual, un tal Ciuró, és com un ase reneig que sembla haver-se presentat al càrrec presidencial només per fer punts de cara a un altre càrrec molt més important, com per exemple el de dictador, el de Führer. I és que la seva manera de fer política només satisfà els barons feixistes d'un estat que tot el que no sigui espanyol és susceptible de ser completament eradicat. Un president balear que ha pres model de l'anterior president espanyol, sí, d'aquell que mai va provar el curs d'anglès i que assegurava armes de destrucció massiva a l'Iraq sense adonar-se que només feia de titella a aquell cowboy que patia d'incontinència urinària. I que s'amallava rere un bigoti ample en excés per voler ser més que aquell nazi que provocà una segona guerra mundial on moriren milions de persones que defensaven que la llibertat fos patrimoni de la humanitat. I què és el que fa aquell president balear? Doncs continuar donant pel cul, que en el seu cas sembla ser un fet quotidià. I no tenir present aquell sacrifici de milions de morts per la llibertat per satisfer merament la seva ambició neoliberal desmesurada, que en realitat neoliberal només és la màscara dels feixistes que esmercen tota la seva energia per privatitzar el poder i sujar les butxaques dels que callen, dels que no volen veure ni sentir res que alteri la seva estàtica manera de no voler canviar res, malgrat si en contra de la seva identitat, cultura, patrimoni, etc. Sí, patrimoni com el d'aquesta terra, que fa poc una de les panoràmiques més belles cremava descontroladament per culpa de les retallades. S'haurà barallat en so bomber? De la manca d'organització i de la inèpcia d'aquell president i del seu govern balear accentuat de mil maneres que no s'adonen que el paisatge d'aquestes illes hauria de ser el bé més preuat de tots de cara a un turisme sostenible i no com aquest que no es sosté de cap manera i que cau dels hotels on es practica el balconing i que només és un desenvolupament turístic que duig, sobretot a la costa de Calvià, on fins fa poc el seu baule era aquell magre esperpèntic que es posava un senyal de cérvol sobre el seu cap, sense adonar-se de la seva sexualitat porcina. Segur que ho va fer per posar-se a la mateixa alçada del Borbó, que anava a matar elefants a Àfrica per demostrar que tenia uns bons collons. Però ja et sap,
qui presumeix de collons no pot presumir de res més que de neci. Les pel·lícules que he protagonitzat tenen amb aquesta terra quelcam en comú. El silenci dels anyells vindria a ser com el poble que es manté callat i que només obeeix quan els dirigents indiquen ara cap aquí, ara cap allà, ara pallau, ara baixeu-vos els calçons, ara això, ara allà, etc. Aníbal podria ser una referència a la traïdoria per tal d'aconseguir pasta, favors o venjança, costi el que costi. Ja fa molt temps que la traïdoria en aquesta illa s'esmerça amb envejable maestria. I si no ho creieu, penseu en aquell Joanot Colom que així ho va creure en unes condicions semblants a les actuals. I el drac roig seria el millor exemple per recordar que quan no lluites per defensar tot allò que dignifica la teva persona i la teva cultura, aleshores caus en la desídia que et converteix, si no en esclau, en poca cosa més que res. I aquí cal recordar els atacs sense treva que pateix la cultura catalana per part d'aquells que diuen que defensen la democràcia, la pluralitat i l'estat de dret. I que en realitat no saben el que diuen, perquè molts d'ells acaben imputats, emmerdats, jutjats i empresonats per robar el doblest que quasi tots vosaltres pageu. No et sap ben bé si per contribuir a eliminar la vostra pròpia identitat i la vostra cultura, coses que passen quan no et sap què vol dir democràcia. Fins i tot aquests mallorquins i mallorquines que en veure doblers s'obliden de la seva responsabilitat política i s'obsequen amb el poder per tal de sortir en primera plana de diaris que presumeixen de tenir la raó a que són iniciats de les beceroles a de sentir-se el posseïdor del mundo. I ja no en parlem de la simfònica, que sembla a punt de desaparèixer i que més voldria que desapareixessin aquests sous de polítics, consellers i altres llepaculs que dubto puguin demostrar per què cobren tant. La música, que és l'expressió artística que més obre l'esperit perquè pugui créixer la bellesa, que espaia la creativitat i arriba a transformar els odis i la negativitat de l'existència en respecte, diàleg i amor. Doncs l'exponent més simfònic de les illes i que promou la música arreu del món, doncs fins i tot aquesta vol ser eliminada per la via ràpida. I és que l'art i la cultura són contraproduents amb el feixisme. En canvi, els residus i els fens europeus són importats a Mallorca per tractar-los a conveniència de qui sap qui, mentre que els arbres cremats són exportats a altres indrets, possiblement per compensar alguna butxaca voladissa. Fora cultura i vingui merda. Tota una lucidesa d'unes mentalitats que més que evolutives són contradictòriament regressives i pròpies d'una inèrcia que frega la incongruència més absurda de totes. I no parlem de discriminació, sobretot d'aquesta llei sobre l'avortament, que afavoreix les nines de papà i limita a les que tenen menys recursos, gràcies a aquesta conferència episcopal que sempre ha fet costat a l'extrema dreta franquista defensant la vida allà on sempre els seus correligionaris l'han eliminada a cops d'espasa per imposar a aquesta religió que encara resta encreuada en una mítica que desvirtua la plenitud de la vida i la salut,
a base de passions, repressions i penitències. Una llei, aquesta de l'avortament, que no té gens en compte aquell dret individual que permet decidir, segons les creences de cadascuna, el més adequat per a si mateixa. Contradiccions una rere l'altra, com aquesta del Kosovo, que no està ni malament ni bé, sinó tot el contrari. Com aquesta de Paià, aigua passable, a Parto Colón i rebre lletrada salina. Com aquesta de ser catalanoparlants i vol el govern metamorfosar-nos en balears. L'àmbit Parlament et deixen viu per poder continuar cotitzant i així poder abonar el cas de la funerària. Ja que privada que és, no regala ni la mortaia. Sí, amigues i amics, com va dir Nietzsche, Déu ha mort, i no ha mort de vell, sinó que ha estat desnonat del cel perquè no havia acabat de pagar les lletres d'aquest àtic privilegiat que el bany s'ha fet seu. I ja et sap, quan caus del cel, hòstia, és impressionant. Impressionant i mortal, com els que viuen a sota, mortals i humans, plens d'emocions i sensacions, com folanets. Que és un poble de sensacions, segons el parla Tauler, que va ser ell qui va acceptar aquest eslògan mancat de complements gramaticals. Un batle al servei de l'absurd del seu president Ciuró. Quines sensacions té Felanitx? Bones, males, lectives, lúdiques, apostòliques, a gust de cadascú, a rastafaris. Algú ho sap? Deixem que avui, dia del frare que paga el faig, que per cert l'ha pagat, les sensacions siguin de festa major, de companyonatge, de lletera i de reivindicació de la nostra identitat cultural i de poble. Que vol tirar endavant malgrat els obstacles que alguns impresentables posen en el vostre camí cap a la consecució de les vostres il·lusions, però no d'aquelles fictícies com un servidor, sinó de les il·lusions que tenen com a horitzó més proper una realitat menys absurda i una existència més justa per a tothom, ja que tots vosaltres, el poble, sou el que teniu la pell pel mànec abans no la foti es bany. Divertiu-vos i gaudiu del ritme festiu que vos ofereixen aquells ceramiers que fa 30 anys posen el toc musical a aquesta festa cossera. Sincerament, i li toca gràcies a els ceramiers per mantenir-vos fidels i forts en la vostra tasca cultural mallorquina, que ara rebreu un obsequi d'aquesta comunitat. I gràcies a na Bàrbara també per cantar l'himne del Kosovo. Visca el Kosovo! Visca el Kosovo i visca Felanitx lliure! Visca la terra! Independència! Yo,
Hola, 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 sí, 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 bon dia. Bon dia, fulanits. Mira, aquí on veiem tindrem tots signe de fulanits. Val? A darrere el llibre que volen donar, allà és lletra, si voleu mirar. Ho teniu tots? Ja tienes. Començam. Tantes coses fan la mitja, tanta l'amor nostra mirada, tanta la pàtria sempre més. De fe i amor mai estronqueada, a l'hòstia flor immaculada, que entona la gent i portador de la ciutat felanitxera, qui té per mi el Salvador i escull d'amor du per senyera, les de la creu passionera, que el nostre cant de triomf faci sentir l'aura divina, triomfalment sobre la mort, qui com una ala gegantina cap a la terra ens encamina. Vinga, a darrere. Adorem sempre el nostre escut, tu és font de vida eterna, i en tribut Déu-nos hi crida, i el Kosovo avui mos governa. Visca Kosovo!